Gràcies. Tot seguit li passem el torn de paraula per un temps de 15 minuts al senyor José Alberto Marín, degà del Col·legi Notarial de Catalunya. Com vulgui. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies, president. En primer lloc, volia donar les gràcies precisament per donar-me l'oportunitat de fer una valoració d'aquesta llei que té que ser positiva, encara que amb qüestions millorables, com tots els projectes de llei. Hi ha moltes qüestions tècniques que podríem parlar ara, però si sembla bé enviarem una nota als grups parlamentaris amb les qüestions més concretes i sí que m'agradaria estendre'm en la qüestió que ha plantejat la degana del Col·legi de Tortosa sobre els poders preventius. Tot el que ha dit estem completament d'acord i pot ser que caldria fer un comentari previ, que és que la Convenció de les Nacions Unides de 2006 no pot servir com a escut per ferir de mort una institució tan important com els poders preventius. La Convenció és molt clara, és un avanç impressionant en tot el reconeixement dels drets de les persones amb discapacitat, està basada en els drets humans, la igualtat davant la llei. El que passa és que, si es valora amb realisme, és un instrument jurídic internacional concebut amb una vocació àmplia i universal. Aquesta vocació àmplia i universal dona problemes d'adaptació i aplicació pràctica als contextos jurídics avançats com és el nostre. Utilitza un llenguatge altament abstracte i ambigu per poder assolir totes les seves vessants i fa que alguns articles tinguin problemes d'interpretació greus, per exemple, que ens porta a no distingir clarament entre capacitat jurídica i capacitat d'obrar, i aquesta cosa ha desdibuixat moltes vegades els límits entre reconèixer els drets i poder exercir-los de manera efectiva. El que passa, jo crec que la part més important de manca d'adaptació és amb la cultura mediterrània, una realitat social que es caracteritza per xarxes familiars molt actives i molt intenses. Aquí al nostre territori tenim la sort precisament de comptar amb famílies famílies propers, però no fins que arribes a la majoria d'edat o arribes a la independència econòmica, sinó fins que arribes al final dels teus dies. I, per tant, tenim que tenir en compte aquesta realitat social. Això ens permet connectar precisament amb els poders preventius. Els poders preventius, ja ho ha dit la degana, és una institució molt útil, molt pràctica i molt arrelada que es fa en família i que es fa al començament no ja de la bellesa, al començament pràcticament de la vida familiar. Nosaltres, els notaris, ho veiem diàriament als despatxos. Ve un matrimoni a comprar un pis i ja aprofiten, escolti, podem fer el poder preventiu, podem fer el testament vital, hi ha com un pack de previsió. Tenim que tenir en compte que Catalunya és el territori amb més capacitat de previsió que hi ha a Europa. En testaments, el 70% de les successions a Catalunya són testades. A la resta d'Europa, com a màxim, arribem al 50%. Dels poders preventius diferits, que tenim les estadístiques, la meitat dels poders que assignen a Espanya són de Catalunya. Aquí tenim aquesta capacitat de previsió i és una previsió que es fa en el moment en què s'està en plena capacitat. El que no podem fer és valorar més el que es fa després que el que es fa abans de perdre capacitat. I es fa amb una autoritat que té la persona que ho fa, que és ell mateix el que preveu el seu futur, i a qui vincula és a les persones que tenen que cuidar el que fa el poder, perquè això no ho tenim que oblidar. Si tenim que, entre cometes, carregar els nostres fills amb la nostra cura, els podem donar confiança per exercir el poder. I si no ens fiem, ja posarem les cauteles voluntàriament. Però el que no té sentit és que obligatòriament tenim que nomenar una persona que supervisi, que faci un... Jo els faig la pregunta als senyors diputats. Si venen vostès a la meva notaria a fer un poder preventiu a favor de la seva dona, dels seus fills, inclús dels seus pares, i els pregunto qui té que supervisar això? Una persona que supervisi. Ja tenim un problema. Si es diu que tenen que després que rendir compte, que tenen que fer inventari abans, ens estem carregant la institució. És una institució que funciona i que la nostra proposta és com a mínim lliurar d'aquestes càrregues i, com deia la degana, burocratització els casos en què els apoderats són la família més propera, el cònjuge, la parella, els fills o els ascendents. Em sembla que és una qüestió que tenim que tractar amb molta sensibilitat i que és un model
d'assistència i de suport preventiu que s'utilitza amb tal intensitat que traure'l sempre una vegada amb els conselleres de justícia, doncs l'exemple, això es pot costar com a mínim una torre més a la ciutat judicial, perquè, com deia la Degana, es judicialitzarà i una institució que ens serveix precisament per donar seguretat jurídica es tornarà en contra de la voluntat que té que tenir el legislador, que és la pau familiar i també la pau social. No em vull estendre més perquè ja coincideixo, com he dit plenament, amb el que ha dit la Marta Martínez i em sembla que aquest és el punt fonamental, el punt més important que es té que resoldre en aquesta llei i ja veiem que ho diem les persones que estem a primera línia, que som les que rebem els ciutadans, els que conformem la seva voluntat i sobretot els que volem la seva pau i tranquil·litat. Moltes gràcies. I li passem la paraula al senyor Marín, degà del Col·legi de Notaris de Catalunya. Sí, moltes gràcies. I gràcies pels seus comentaris. Començaria fent, no resposta, sinó un comentari també a l'aportació de la representant del Partit Socialista de Catalunya que sobre l'increment de les funcions notarials. Ens estem encantats. Per què? Perquè donem un servei a la ciutadania i que jo crec que no es valora suficientment, sobretot per el proper que és el notari, per la comoditat que suposa per les persones anar a una notaria, perquè no té aquesta agressivitat que és anar a un jutjat, a una cita prèvia i amb el fiscal i les parts que estan allà. És un procés molt més amable que no causa cap trauma ni cap rebuig per part de la persona que ve a constituir un suport a la notaria. A Canà s'agradaria tenir més competències en moltes més coses, però sempre contents de fer-ho. El president de la comissió parlava molt encert el problema de la voluntat, l'equivocació. El risc d'equivocació ho tenim tots. Nosaltres a la notaria veiem moltes vegades equivocacions de persones que venen i diuen jo no faria aquesta operació, però cadascú és lliure i té que fer I si tenim que defensar que la persona, encara que tingui discapacitat, tenim que respectar i donar suport a la seva voluntat, als seus desitjos, a les seves preferències, nosaltres recolzarem aquesta persona, llevat el cas que sigui un cas de frau i d'abús cap a ell. Per això, quan parleu també de l'equilibri entre la persona representada i el representant, això és molt important. Nosaltres actuem amb molta prudència i sempre parlem separadament amb un i l'altre per veure què ens diu un i què ens diu l'altre, perquè moltes vegades una persona és que vinc amb el meu pare per fer no sé què, però no cal que siguin situacions de suports a fer el testament d'una persona gran amb els fills, escolta, els fills fora, em quedo la persona gran i a veure què és el que vol realment. I després ja passaran els fills, ja parlarem amb ells si cal, però vol dir que sempre ho valorem i estem molt pendents d'aquestes situacions de possible captació de voluntat, de possible abús. Quan els suports no formals, si no són formals, no són formals. Si els donem formalitat, ja passaria a ser suport. Ara, sí que tinc que dir una cosa, és que al Codi Civil espanyol tenim la guarda de hecho i que s'ha arribat inclús a signar un conveni entre el Consejo de Notariado, Fiscalia i l'Associació Espanyola de la Banca perquè els guardadors de fet, en un acte de notorietat, puguin anar al banc a treure fins a, em sembla que són 400-500 euros, suposo que seran 400 per no arribar al delicte, però i poden anar i tenir unes funcions, però clar, es dona una mena de formalitat, però per usos molt limitats. El senyor Elena parlava també de la burocratització dels poders preventius. Què trauria? Jo trauria tot. El senyor Villafranca ho ha dit, el notari assessora, el notari és el suport, quan és la salvaguarda. Quan la Convenció de Nova York parla de salvaguardes, ja en tenim una, és el notari. És que la Convenció de Nova York és saxona. I al dret anglosaxó no hi ha notaris. Hi ha un senyor que signa un document i que a partir d'aquí ja té barra lliure i no hi ha cap prevenció. Aquí a sobre és el notari. I si el ciutadà vol establir salvaguardes, ja ho fa. Nosaltres li preguntem, escolta, quina és la relació que té vostè? No, és que no em fio massa del film. Doncs posem una persona que controli això. Però és que això és voluntari i això es pot fer. Nosaltres el que no ens agrada és que obligatòriament es tingui que posar una persona que supervisi. Jo torno a repetir, si vaig amb el meu fill a donar-li poders, perquè té que supervisar algú al meu fill. Rendició de comptes, ja ho demanarà qualsevol persona, l'hereu, el fiscal. L'inventari, o sigui, l'inventari en la declaració de la renda i tal estan més inventariats que
és que són excessos formals que no aporten enlloc i sobretot estic molt satisfet de que diguin els representants dels advocats que no hi ha litigiositat sobre aquest punt. Això demostra que el sistema és bo i que una part d'aquesta culpa o mèrit la tenim també els notaris. Per tant, jo crec que reitero tot el que hem dit al començament i espero que em deia la senyora Ferrer, potser podríem estudiar si a les autoritzacions en tuteles o en els altres supòsits d'autoritzacions judicials podrien substituir per el consentiment dels pares més propers, com passa amb els menors. Així que parlem d'increment de funcions. Gràcies.